A Menorca, la zonificació ha fet aflorar un nou perfil de comprador de la península o estranger que vol adquirir una casa amb llicència per treure'n rendiment, ja que només hi viu durant les seves vacances. Les immobiliàries creuen que això no suposarà una pujada del preu del lloguer residencial de tot l'any. El tipus de chalet que ara se permite hacer licencia turística es completamente diferente a lo que busca por general la gente para residencial, ¿no? Entonces, por ejemplo, en el centro de Mahón, que no se van a conceder licencias nuevas, o no se van a conceder licencias, no es una presión. Na Carmen Pons, veïna del carrer Sant Cristòfol de Ciutadella, és testimoni de com en els darrers anys moltes cases s'han venut a propietaris de fora de l'illa. Hi ha gent que no viu aquí, que ve a l'estiu. Mai bé, no, per Pasco o per tot això. Però aquí hi ha un parell de veïns més avall, sí que viuen tots anys també. A les zones on es permet el lloguer turístic, els propietaris n'han de presentar una declaració responsable al Consell, en la qual afirmen que compleixen tots els requisits i que entre ells tenen una cèdula d'habitabilitat. Els agents de la propietat immobiliària es queixen que tarden mesos a expedir-se i que això els fa perdre vendes per la inseguretat que creen els compradors.